Hola, en este vídeo us vaig a parlar del camp magnètic i del seu efecte sobre les càrregues en moviment. El camp magnètic estudia les interaccions entre les càrregues en moviment, els corrents elèctrics i els imants. La unitat del sistema internacional és el Tesla, que és la intensitat de camp magnètic que produeix una força d'un newton en una partícula carregada d'un coulomb que es mou a una velocitat d'1 metre per segon perpendicular al camp magnètic. Quan una càrrega positiva en moviment entra en una regió de l'espai on hi ha un camp magnètic constant, es veurà sotmesa a una força de direcció perpendicular al plànol creat per la velocitat i el camp magnètic, i sentit determinat per la regla de la mà dreta. Aquesta força s'anomena força de Lorentz. L'expressió vectorial que ens permet calcular aquesta força és la següent. La força magnètica és igual al producte de la càrrega per el producte vectorial de la velocitat i el camp magnètic. El mòdul de la força serà igual a la càrrega per el mòdul de la velocitat, per el mòdul del camp magnètic i per el sinus de l'angle que formen. La direcció perpendicular a la velocitat i al camp magnètic. El sentit de la força es pot determinar per la regla de la mà dreta si la càrrega és positiva o en sentit contrari si la càrrega és negativa. Si la força i la velocitat són perpendiculars, la partícula no té acceleració tangencial, sols normal, és a dir, que no canvia el mòdul de la seva velocitat, sols la seva direcció. Donat que la força és perpendicular al desplaçament, el treball de la força de Lorentz és nul. Per tant, en el camp magnètic, l'energia cinètica de la partícula és constant. Cal indicar que si la càrrega està parada, el camp magnètic no exerceix cap força sobre ella. Com a exemple, anem a veure una qüestió PAU de setembre del 2008. L'enunciat diu: es té un camp magnètic uniforme B igual a 0,2 tesles en I i una càrrega de 5 microcoulombs que es desplaça amb una velocitat de 3 metres per segon en J. Quina és la força que el camp magnètic realitza sobre la càrrega? Indiqueu en la resposta el mòdul, direcció i sentit de la força. Recordem que la força de Lorentz és la força que exerceix un camp magnètic sobre una càrrega mòbil i que és directament proporcional al valor de la càrrega, a la velocitat de la càrrega, al valor de la intensitat del camp magnètic i al sinus de l'angle que formen. L'expressió vectorial de la força és la següent. La força és igual a la càrrega per el producte vectorial de la velocitat per la intensitat de camp magnètic. Tanmateix, també podríem calcular el mòdul de la força com a la càrrega per el mòdul de la velocitat per el mòdul de la intensitat del camp magnètic multiplicat per el sinus de l'angle que formen. En aquest cas, com que me diu els vectors, podem veure que velocitat i camp magnètic són perpendiculars i, per tant, l'angle que formen és de 90 graus i el sinus de 90 és 1. De tota manera, vaig a practicar calculant el producte vectorial. La força serà igual a la càrrega 5 per 10 elevat a menys 6 coulombs per el producte vectorial. Escrivim els vectors unitaris I, J i K. El vector velocitat, que serà 0 en I, 3 en J, 0 en K. I el vector intensitat de camp gravitatori, 0,2 en I, 0 en J i 0 en K. Cal indicar que un producte vectorial no és commutatiu. Aleshores, és important que primer hem d'escriure la velocitat seguida del camp gravitatori. Aleshores, tindrem la càrrega multiplicat per parèntesis
el producte vectorial. I per 3 per 0, que serà 0. J per 0 per 0,2, que serà una vegada més 0. I K per 0 i per 0, que també serà igual a 0. Menys K per 3 per 0,2, menys 3 per 0,2 K, menys J per 0 i per 0, que serà 0, menys I per 0 i per 0, que serà 0. Aleshores, el resultat del determinant serà menys 3 per 0,2 K, és a dir, 5 per 10 a la menys 6, que és la càrrega, multiplicat per menys 0,6 en K. Per tant, la força serà menys 3 per 10 elevat a menys 6 newtons en K. Vale? Com ens demanen en l'enunciat, hem calculat el mòdul de la força, menys 3 per 10 elevat a menys 6 newtons, la direcció de la força, que serà en l'eix Z, perquè el seu vector unitari és K, i la direcció negativa de l'eix Z. Podríem haver calculat el mòdul únicament com a la càrrega multiplicat per la velocitat i multiplicat per el mòdul del camp magnètic, haguérem obtès el mateix mòdul de la força i haver utilitzat la regla de la mà dreta per a calcular la direcció i el sentit de la força. Si tinc la velocitat en el vector unitari J, és a dir, en l'eix I, i el camp magnètic en el vector unitari I, és a dir, en l'eix X, la força la vaig a tindre en l'eix Z, direcció negativa. Com podem veure, si represente la velocitat sobre l'eix I i el camp magnètic sobre l'eix X, la força resultant la tindrem en Z, direcció negativa. Espero que us resulti útil. Adeu!